Justícia és dir que avui, finalment, aquesta presó es transforma en un espai ciutadà obert a tothom. I volem, quan diem obert a tothom, que no sigui mai més un espai d'ombra, de por, de reclusió, que en canvi sigui un espai de diàleg i un espai de trobada, un espai de llibertat. I justícia, sobretot avui, més que mai, és recordar i és pensar i és honorar la memòria de totes aquelles persones que van lluitar pels nostres drets, per les nostres llibertats i perquè mai quedin a l'oblit. Que es parli, sobretot als més joves, d'un temps en què a casa nostra et jugaves literalment la vida, t'exposaves a tortures, a patiment, a persecució, a presó i fins i tot a la mort, només per defensar la classe obrera, per qüestionar la unitat d'Espanya, per estimar diferentment a com el règim li agradava o senzillament per dir la teva o per parlar en català. Per la seva memòria estem avui aquí per fer justícia i per dir que no només no oblidem i no oblidarem, sinó que seguirem lluitant, junts i juntes, amb les entitats de memòria que han estat lluitant totes aquestes dècades, seguirem lluitant perquè hi hagi veritat, justícia i reparació.